Bon dia des del Terrat de Casa, en este dissabte, dia 9 de maig. Acaben de donar les 9:30 en el rellotge de la torre. Avui és un dia majorment assolejat, tot i que no es descarta algun plogim cap al final del dia. Ens trobem en el Dia d'Europa, dins del calendari cívic. La temperatura mínima ha estat entre les 5 i les 7 de 15 graus. Ara mateix fa 19, però sensació de 21 degut a la humitat relativa del 77%. Està previst que a la 1 del migdia arribem a 23 graus de temperatura. La pressió atmosfèrica avui, dia 9 de maig, és de 1.013 hectopascals. Bufa mestral a 8 km per hora, que canviarà a ponentijol, un poc de ponent a partir de les 4, bufarà a uns 10 o 20 km per hora i a la nit, a les 21 hores, rolarà a xaloc. Un xaloc suau, d'uns 3-6 km per hora. El sol eixit a les 6:53 es pondrà a les 21:04 i l'índex màxim de radiació avui està previst que arribi al guarisme 7. La lluna és plena al 100% i en temps de pandèmia, ves en compte.